Hola, Dom. Primer de tot, felicitats per la victòria. Hi ha hagut un moment que crec que t'han llegit per tot arreu perquè t'han bloquejat molt. Com surts d'aquesta situació? Doncs primer, moltes gràcies. Crec que avui hem jugat molt bé, ha sigut un esforç col·lectiu bastant guai. La veritat és que tens tota la raó. Tenia dos bloquejadors molt alts i molt ordenats i m'ha costat una mica sortir. Normalment el que jo faria, estant bé del cap, seria barrejar els shots, no? O sigui, no anar a pagar tot. Llavors, potser fintar per sobre del bloqueig fins que torni a agafar el ritme, no? Pagar una mica, buscar les mans, afluixar una mica, buscar els costats, o sigui, realment seria barrejar i diversificar els recursos que tinc en atac. Però avui m'ha costat una mica, perquè m'he ofuscat i és que estaven bastant ben ordenats també. Això no deixa de demostrar que el vòlei, a part d'un esport molt físic, és un esport molt mental. Sí. Aleshores, ja has explicat com reconduir aquest joc mental. Avui l'equip ha estat molt bé. Quin és el treball que heu fet per aconseguir, després d'haver sumat unes quantes derrotes, per avui venir mentalment més forts? Quin treball heu fet? Aviam, jo crec que conforme anem avançant a la temporada ens podem creure que ho podem guanyar. Aquest és el tema, perquè realment avui el que deia l'entrenador és no cal forçar en atac, perquè al final som suficientment bons com per defensar i tornar a contraatacar. I fem més punts nosaltres que ells. Llavors, cal confiar en el procés i prendre les bones decisions. Doncs moltes gràcies, Dom, moltes felicitats per la victòria i anar-ne sumant. Gràcies.